Tu vas conèixer el teu Ricardo. Va ser alcalde, jo crec que tota la vida, 40 anys. La primera volta que el vaig veure jo tirat baix d'una riba, que volia posar la llum, ells no deixaven posar el poste, i va dir, bueno, aquí tinc que fer jo la llum esta, siga com siga. Tu vas conèixer les festes del tio Ricardo? Claro, però des que tindria 4 o 5 anys. Antigament s'acaba en vaca, ara no s'acaba en vaca, No sé, vaca. Era això, començaven el divendres en la vaca. S'acaba en vaca en els bancals que hi per ahí, per la part d'ahí baix, s'acaben la vaca en els bancals. Marcos i Arturo són del Carxe, a Múrcia, una zona fronterera on parlen el valencià de les valls del Vinalopó. La zona va ser poblada per gent de Monòver o el Pinós, principalment, quan buscaren nous terrenys de cultiu per a la vinya, sobretot a finals del segle XIX, arran de la crisi de la filoxera. Preciós, veritat? Com a pedáneo, tu, les festes d'ara t'agraden més que antiguament? Hay que reconèixer que són millors festes, tenim les actuacions, no parem, tenim tot el dia, tot el fin de setmana ocupat, tenim xapes crios, que no havien... Abans l'únic que havia, jo me recordo que eren la carrera de cintes.